Hola a tots i totes. Una vegada més som aquí per presentar-vos una nova proposta artística. Fa uns anys, el Centre Cultural Terrassa va acollir l'exposició Els colors de la llum, sobre els vitralls de la Sagrada Família de Gaudí. Els vitralls de la Sagrada Família, realitzats per l'artista Joan Vilagrau, combinats amb l'arquitectura de Gaudí, són un espectacle visual de llums i colors. Doncs sí, ho heu endevinat, el taller que us proposem consisteix en fer un vitrall. Molts de vosaltres pensareu que fer un vitrall a casa és molt complicat. Però el nostre objectiu és proposar-vos un parell de solucions molt casolanes per fer-ho. La primera opció és fer un taller de vitralls utilitzant paper de cel·lofana o de seda. Els resultats són molt macos, però què passa si no tenim aquests papers a casa? No patiu, hem pensat una solució. Comencem! Per fer aquest taller hem pensat en materials que tots i totes podem tenir a casa. Així, el material que necessitem és una cartolina de color, millor si és un color fosc, una bossa de plàstic transparent, unes tisores o un cúter, un regle, un llapis, cinta adhesiva, pincells i pintures de tipus tèmpera. El primer pas serà preparar la base del vitrall. Amb l'ajuda del regle dibuixarem un marc d'uns 2 centímetres en tot el perímetre de la cartolina. Ens ha de quedar així. Ara ve un dels passos més creatius del taller, fer les divisions internes del vitrall. A nosaltres ens ha quedat així. Fixeu-vos, hem fet franges d'1 centímetre d'ample. Aquestes ens permetran diferenciar els espais que posteriorment pintarem de diferents colors. Seguint amb el taller, ara hem de fer la part més complicada. Amb l'ajuda del cúter o les tisores hem de retallar els espais que hem marcat amb el llapis. Fem-ho! Ja ho tenim. Què us sembla? Ha sigut difícil? Seguim. Ara utilitzarem la bossa de plàstic. El primer que hem de fer és tallar els 3 cantons de la bossa per tal d'aconseguir 2 làmines de plàstic. Fem-ho. Molt bé, ja ho tenim. Ens ha de quedar així. A continuació, tornem a recuperar el disseny del vitrall. Penseu que el plàstic fa la funció de vidre. Per tant, el que hem de fer és adaptar les làmines de plàstic a les mides de la nostra finestra. Ja ho tenim. Fixeu-vos, hem tallat el plàstic una mica més petit que la finestra i l'hem enganxat a la cartolina amb cinta adhesiva pels 4 cantons. Ja tenim la nostra finestra preparada. Seguim. Ara ens queda la part més divertida, pintar. Utilitzant els pinzells i les pintures tèmperes, pintarem cada un dels espais que hem marcat amb la cartolina d'un color. Som-hi, doncs! Ens està quedant molt bé, però encara no hem acabat. Hem de tenir paciència i esperar a que s'assequi. Ja està, ja tenim el nostre vitrall sec. Ara, per assegurar-nos que la pintura no marxa, col·locarem al damunt l'altra làmina de plàstic i l'enganxarem amb cinta adhesiva. Ja tenim el nostre vitrall acabat. Ens ha quedat genial. Ara ja el podeu enganxar en una finestra. I penseu que nosaltres hem fet un vitrall rectangular amb la mida d'un full A4, però vosaltres podeu ser molt més creatius i fer la forma que més us agradi. Una vegada més, esperem que us hagi agradat la proposta. I per cert, si us animeu a fer el taller, podeu compartir la vostra experiència amb tots nosaltres a les nostres xarxes socials.